Ministeri de Foment ha aprovat treure un pla d'inversions ferroviàries de l'any 2012 a l'any 2024, parla de més de 25.000 milions d'euros d'AVE, preveja que els darrers 20 anys ja s'han gastat 46.000 milions d'euros en inversió en tren, portant Espanya realment a primeríssima línia mundial, no ja de tren, sinó de transport d'alta velocitat, però que ja no hi són, no hi tornen a ser. La ministra insistia que només enguany gastaran 6.043 milions d'euros en inversió de tren i en dona 7 a les Illes Balears. Resulta unes xifres tan insultants, tan colpidores, que trobàvem que tornàvem a treure la mateixa batalla que ja duim en el govern i en tothom aquest darrer any, que s'han abandonat unes obres que hi havia contractades, que estan creant moltes dificultats dins la zona també per problemes en els mateixos veïnats, en ocupacions d'espais no pagats, i que trobam demencial que un govern torni amb aquestes beasses tan buides i no creï una miqueta d'alarma social. Al revés, Gabriel Company, per i que dona per bo aquests tristíssims 7 milions d'euros, dona per bo que un conveni signat l'any 2008, que hi havia 443 milions, que s'estat havia de pagar íntegrament aquesta línia, el dona com que el regala, i nosaltres demanem que de cap manera hem presentat, per tant, tant en el Parlament com moció municipal de tots els ajuntaments que hi havia avui, de tota la línia de Menorca fins a Cala Rajada, a Cap de Pere, perquè presentin al·legacions en aquest pla i exigim que se compleixi el conveni i que se tracti en justícia a les Illes Balears, no demanant res que no mos toqui. Això fa moltes lleis, ja no només el conveni, hi ha una llei de règim especial que obliga l'Estat a gastar en tren, hi ha un Estatut d'Autonomia que obliga l'Estat a gastar en tren, això va dir el PP, ja van dir tots els partits a les Illes Balears durant anys, a on han de gastar en tren? A on diu el pla director sectorial de transport, aprovat estem d'un govern del PP, que diu que han de fer el tren fins a Artà i fins a Cala Rajada, han de fer un tren fins al Cudi i han de dur tren també fins a l'aeroport. Això és el que diu el pla director, que aprovàrem amb un amplíssim consens i sapiguem que hi ha un moment de dificultat, doncs adaptem-nos en els percentatges que calgui, però anem avançant. Unes obres començades i contractades no se poden deixar aturades i vist sobretot la festa que hi ha a la península de tren, i tren mils i mils i mils i mils de milions, un tren per Mediterrani, un tren per centre, un tren cap a Galícia, una Extremadura, tota la gran ciutat d'Andalusia, això són una dobrada, i aquí per i que mos planyen per un tros de línia que el mateix Partit Popular intenta ara desacreditar. Com ho veus, Antoni Elorda, que estàs dins el diputat i estàs dins el govern, com aquell que diu, suposo, però ho veus més de prop, s'acabaran o no s'acabaran aquestes obres? Que el que realment el poble se demana. Sí, en llevar el PP l'escabarem. Ara, aquest Partit Popular que mos ha sorprès a ser vinquina contra el tren, perquè ja eren els parlaments anterior a la legislatura i mos presentaven esmenes l'any 2010 per fer el tren fins a Santanyí. Això era el Partit Popular que enviava missatges d'aquest estil i reivindicava el pla director de l'any 2006 seu. Però ha hagut un canvi copernicà que realment cada vegada que xerra Company del tren te ve a dir que quasi, no sé, mos va dir les primeres intervencions, mos venia a dir que els pagesos només miraven quanta gent anava, les comptaven perquè realment ningú anava en tren i ha d'ejectar el tren des del primer dia. No? Jo crec que això ara ho fa realment difícil. Aquest Partit Popular no vol el tren. Veure l'actitud també de que no demana res a Madrid, no? Jo crec que té una actitud en el ministre d'Agricultura amb agricultura molt diferent de la que té en transport i hi ha missatges que envia de que és capaç de posar-ho en una línia verda o que convertir-ho en senderisme o no sé, que s'inventa per intentar evitar tenir tren, ho veig difícil. Ara, de què depèn la mobilització popular? Jo crec que els ajuntaments estan ferms i al final estem una democràcia. Si el poble el segueix insistint i complim les normes jurídiques que hi ha, per exemple el conveni, que veuràs un plet com el va posar en carreteres, traurem el tren. Per tant, aquest tren s'ha de fer perquè només de veure-ho clama el cel que no se faci i crec que ni el Partit Popular l'haurà de poder aturar.